pues yo aprovechar un poco el enlace, el pase de la muerte que va a hacer ahí Lino ahí. Hoy anem a parlar de la unió de la música i de la gastronomia, perquè aquesta combinació sempre ha tingut una bona relació, donat que són dos plaers, dos arts, que entren en un harmoniós maridatge. I això precisament és el que proposem des del Festival Mare Nostrum, oferir la millor música acompanyada de la millor gastronomia gràcies a la col·laboració dels 8 bars, restaurants o cafeteries participants en aquesta novedosa iniciativa. La gastronomia també és cultura, vosaltres feu gastronomia, teniu oci i és importantíssim aquesta unió que anem a tindre entre les institucions i vosaltres, agents econòmics importants i de repercussió mediàtica també molt forta a Castelló i província, en tirar endavant este Festival Mare Nostrum, del qual vosaltres també formeu part.